Ningú et vol sentir la veu. Anteriorment, El teu germà? En Billy Dan formarà part del grup? Prou. I si ens ensenyes com es fa? jo no volia continuar sent aquella nena. Som els Dan Brothers. De moment, Em dones el teu número i t'escric una cançó. Ostres, això t'ha funcionat mai? La pregunta és, què fas entre el públic i no a l'escenari? Què és on vols ser? Ei, heu sonat de conya. Moltes gràcies. Em dic Graham. Karen. Califòrnia, amic meu. Allà és on heu d'anar. Heu de firmar amb un segell. Heu de treballar amb en Teddy Price. Coneixes en Teddy Price? No sóc cap musa, d'acord? Sóc qui té una musa.